La cinquena edició del Catalonia Open d'Arts es va celebrar a Calella a l'antiga fàbrica Llobet Gorí, un dels múltiples espais del que és aquest any la Vila Europea de l'Esport 2016. Aquesta cinquena edició va ser la més internacional de totes, amb més de 18 nacionalitats diferents representades amb esportistes arribats principalment dels països bressol de l'esport dels darts com Anglaterra, Bèlgica i Països Baixos. Catalunya va ser un any més la nacionalitat que més participants va aportar. Hi van participar 200 esportistes, entre homes i dones, dels quals cal destacar el notable increment en un 35% de la participació femenina. Des del 2011, els esportistes de la Federació Catalana han incrementat el seu nivell. De fet, va ser en el moment en què la Federació Catalana d'Arts va ser admesa per la Federació Mundial i van passar a ser membres de ple dret d'aquesta organització. Això ens ha permès poder organitzar competicions internacionals i nutrir el nostre calendari de competicions de moltes més competicions classificatòries o bé pel Màsters Mundial o bé pel Catalonia Open o com d'altres competicions a nivell internacional. Amb aquest 5è Catalonia Open gaudim, doncs, d'una notable presència d'esportistes amb molt de nivell. Un any més, el Catalonia Open es manté com la competició de darts punta de ser més important de la península i una cita clau per als millors esportistes del món, que aprofiten la cita catalana per assolir els darrers punts de la temporada per accedir al Campionat del Món i també classificar-se per al Màsters Mundial. La veritat és que és un bon campionat per preparar-se pel Mundial, que anem uns quants classificats a Catalunya, que hem estat amb el Destí Winmau jugant tot l'any i jo sóc una de les classificades en les dones i anem al final de novembre a competir, o sigui que això és una bona preparació i poder fer-ho el millor possible quan anem cap allà. Bon paper dels esportistes catalans tant al quadrant masculí com al femení i per segon any consecutiu un esportista català es va proclamar campió. Una gran proesa donat el gran nombre d'esportistes del top 50 mundial que no es van voler perdre la cita. És molt complicat, amb el nivell que hi ha aquí has d'estar al 200% per intentar guanyar-ho, si no, no arribes. Tinc un company suec, en Peter Sejuani, que m'ha acompanyat tota la setmana, hem estat jugant a l'individual del diumenge passat, tot el campionat que hi ha aquí i, bueno, és el que diem dels darts, que no només és anar a jugar a darts, sinó que vas fent família allà on te vas. L'esperada final femenina no va defraudar els aficionats. Van jugar el millor de 9 jocs al 501 Double Out i es va iniciar molt igualada. Amb l'empat a 2, Aileen de Graaf va agafar la iniciativa al marcador i amb dues partides de 16 darts es va situar 2-4 per davant al marcador, provocant la reacció de Sharon Prince, que va aconseguir igualar el marcador a 4 i jugar-s'ho tot al joc final. I l'avantatge de començar primera va ser la clau per a que Prince clavés primer al doble final, obtenint la victòria i així conservar la corona del Catalonia Open. La final masculina es va jugar al millor d'11 jocs al 501 Double Out, tancant en doble. En Martín Martí va començar molt fort i sense donar opció al seu rival, va situar el marcador en 3-1 al seu favor. En Willem Mandigers, però un habitual del circuit internacional, va treure el seu millor joc i en partides de 13 i 14 darts va igualar el partit a 3. El joc final va sortir en Martín Martí, però en Willem Mandigers, amb tirades de 180 punts, va ser el primer amb opcions de tancar el joc. Va fallar el doble 20 i doble 10 a la seva ronda i el torn d'en Martí es va preparar la sortida amb doble 8. La següent ronda l'holandès va errar i en Martí no va perdonar i va encertar el dart al doble 8, que li va donar la victòria final i el seu primer títol internacional en punta d'acer. Des que vaig tornar de vacances vaig estar 3 setmanes entrenant molt perquè no jugo habitualment a punta de ferro i la sessió és perfecta, haver guanyat. Amb Martín Martí i Sharon Prince es van proclamar campions del 5è Catalonia Open i han assolit classificar-se per al prestigiós Màsters Mundial que es celebrarà a Londres el proper desembre.